Soc la Teresa Turiera Puigbó, periodista i guionista i directora del documental Encara hi ha algú al bosc. És un homenatge a totes les nenes i dones que van ser víctimes de violència sexual durant la guerra de Bòsnia, a les que no van sobreviure i a les que encara avui, 25 anys després, ho viuen en silenci però lluiten per reclamar que es faci justícia. Catalunya i els Balcans són països petits, amb molta personalitat, amb moltes muntanyes, amb molt de bosc, com el que tinc aquí darrere, i amb una gran diversitat cultural i lingüística, cosa que ens enriqueix com a comunitats. Durant els anys 90, Barcelona en particular i Catalunya en general es van implicar moltíssim en la guerra de Bòsnia. Primer enviant ajuda, després en la reconstrucció, també acollint a molts refugiats que es van quedar a viure a Catalunya i que ara formen part del nostre poble. I hi ha molts vincles emocionals i socials que és una meravella que es puguin mantenir 25 anys després. La qüestió de l'empoderament de les dones i de la igualtat de gèneres és una assignatura pendent a tots els països del món ara mateix. I per tant, tant als Balcans com a Catalunya, caldria que des de tots els nivells, des del nivell educatiu, des de la família, fins a les més altes institucions, es prenguessin les decisions sempre amb visió de gènere, perquè això enriqueix i perquè això millora la societat en general.